Hola, bona tarda, catalans de Catalunya, catalans i catalanes de Catalunya. Avui, dintre de les receptes que haig de fer a aquest canal, farem una típica recepta catalana que es diu... Ai, mare meva, ara sí que no me'n recordaré com es diu. Això són unes galtes de porc amb vi negre. Aquesta recepta ja la feia la meva mare a casa fa una pila de temps i jo la segueixo fent tal com ella em va dir. Això sí, avui en dia que tot ho volem tan ràpid que ha de ser ara mateix, tot ha de ser ara mateix, aquesta recepta sí que porta una mica de temps, Vosaltres aneu al restaurant i demaneu i ja ho teniu fet. Però quan ho heu de fer a casa, porta'm una mica més de temps, Paciència, nanos, molta paciència, que la vida és molta paciència. Bueno, no us haig de tornar a dir que el meu nebot insisteix en que digui que us subscriviu al canal, que li dongueu un like, que li poseu un comentari i aquestes coses. Bueno, anem per feina. A veure, Angelina, que pots pelar un parell de cebes, Angelina, sisplau? Ui, em sembla que l'Angelina està dormint. Angelina! No em sent pas. Bueno, ja m'hi poso jo. Per començar aquesta recepta, amb una olla hi posarem una mica de llar, una cullerada de llar, i n'hi posarem una altra, 2 cullerades de llar, una darrere de l'altra, i a continuació ja hi podem posar les galtes de porc, que es vagin començant a rossir. Avui només en farem 2 galtes, una per cada un, una per mi i una per l'Angelina. Ara és un bon moment per afegir-hi una mica de sal, no gaire, perquè no ens pugi la pressió. També hi afegiré aquí una mica de pebre. Aquest pebre és d'aquests molinets que pots acabar de molir al moment, és pebre negre. I dintre de la cuina catalana que no hi falti el llorer, un parell de fulletes de llorer. I això, a foc lent, que es vagin rossint. Ja podem veure que amb el pas dels minuts, aquestes galtones de porc van agafant color. Aquestes galtones amb una mica de cava fresquet, això serà boníssim. Aquí li afegeixo una mica de sal a l'altra banda de la galtona i vinga, que vagi fent. Li vaig donant la volta a la galta perquè d'aquesta manera es vagi rostint per les diferents bandes. Encara que se'ns enganxi, com la meva veu que s'enganxa, encara que s'enganxi, això serà bo perquè aquest enganxat que té ja el farem aixecar quan posem la ceba. Ja veureu com bo que quedarà això. Ara una mica de ceba, una mica de pastanaga, una mica bastant de ceba, que no falti la ceba. Remenem bé, a foc lent. Ja veureu com a poc els sucs que se'ns han enganxat saltaran i faran d'aquest rostidet que quedi més bo encara del que estava. Mentre això va fent xup-xup, he anat a buscar uns alls. Aquí, com podeu veure, aquests alls estan amb la pela, igual, i els posaré perquè vinga, més gustet i donarà aquest rostidet. Com a mi m'agrada molt la ceba, hi poso una mica més de ceba. Aquesta és d'aquest altre color. També hi posaré una mica de pebrot vermell. Tot el que s'hi vagi afegint hi donarà un bon sabor.
vaig barrejant perquè d'aquesta manera es vagin barrejant i es vagin festejant tots els sabors de tots els diferents ingredients. Tapo i vinga, foc lent, xup, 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 xup. Mireu, al cap d'una estona que tenim aquí. Ara, una miqueta de vinagre. Vinga, vinagre de la zona. Que això vagi fent xup, xup, a poc. Ja veureu com quedarà aquestes galtes de porc. Ben bones. Ja us ho ben prometo. També afegiré una miqueta d'aigua per acabar de cobrir. Rectificaré de sal. I vinga, xupi, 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 xup. Una horeta ben bé, ben tapadet, a foc lent. I vinga, el resultat serà fenomenal. Ja ha passat aquesta hora, goiteu com tenim les galtes ben tendres. Ara és qüestió de separar les galtes, apartar-les uns moments, que no se'n vagin gaire lluny, i seguirem amb aquesta recepta tan fantàstica. Ara aquest caldet que ens ha quedat el vaig a colar per d'aquesta manera tinguem un caldet que ens acompanyarà a les galtes. Ja veureu que bo. No marxeu, ja veureu que bo, ja veureu. Ara tot això ho aixafo ben aixafat, que ens deixi tota la substància i ens quedi aquí un bon caldet que el farem reduir una miqueta més i després el posarem per sobre les galtes. O podem fins i tot calentar les galtes dintre del caldet i així tot ens agafa més sabor. I aquí tenim ja l'emplatament. Mireu, guiteu, no s'us fa la boca aigua. Aquestes galtes amb aquest caldet que ha quedat fantàstic per sucar i pa amb tomàquet, una mica d'all i oli, i aquí hi poso un acompanyament. Això és un puré de carbassa que ha quedat també ben rebó. Un altre dia ja us faré la recepta d'aquest puré de carbassa. I d'aquesta manera, pim-pam-pum, sembla que sigui fàcil per ha estat una bona estona. Ja tenim preparat, coita, quina decoració final més maca que ens ha quedat. Bueno, catalans i catalanes de casa vostra, catalans de Catalunya, espero que aquesta recepta us agradi i la feu i us surti tan bona com a mi. Vinga, visca Catalunya, visca la mare que ens va. Una salutació!